Benvinguts a aquesta tertúlia de dimecres 22 de maig, tertúlia 149 de la temporada. Donada la tendència natural que tenim a entrar en bucle, si dilluns no hi havia cap conversa en la qual no es parlés del final de Joc de Trons, ahir i avui ens estem apallissant amb la Constitució de les Corts. Que si la fórmula d'acatament triada pels independentistes, que si les martingales de Vox per situar-se just darrere del banc del govern, que si el president de la mesa d'edat es donava un aire a Valle Inclán. Bé, què us sembla si intentem avançar? Perquè tot això ja ho donem percebut, inclosa dissortadament i donada ja com a normal la imatge de diputats que surten de la presó, que voten acompanyats per policies, que trist, i que tornen a la presó on estan des de fa més d'un any com a presos preventius. Això, es miri com es miri, molt normal el que es diu, molt normal, per més que així ens ho vulguin representar, no ho és. Però bé, mirem endavant. Què decidirà la presidenta Batet i el president del Senat Cruz? Tenen una patata calenta sobre la taula, les aferrissades declaracions de Vox, Partit Popular i Ciutadans enfrontades al que pensen i diuen els independentistes. La solució salomònica vindrà la setmana vinent, segur, perquè aquests dies ja anem prou calents amb les eleccions municipals i les europees. Obrim la barra lliure. I avui ens acompanyarà la doctora Mercè López, ella és reumatòloga, benvinguda. El 12 de maig va ser el dia mundial en què es vol recordar a totes aquelles persones que pateixen la fibromiàlgia, una malaltia de la que jo crec que se n'ha parlat encara massa poc i que moltes persones dissortadament diuen oh, és que aquests que tenen fibromiàlgia, sobretot dones, fan cuento, que vés a saber per què es diu, per què no es diu. Per tant, ens agradarà que la doctora ens ho expliqui. Gràcies per ser aquí. Gràcies. Ella és doctora de la Fundació Altaia i, per tant, crec que és molt interessant que avui ens ho vingui a explicar. Benvinguda. Maria Muñoz, benvingut. Albert Molero, benvingut. Pere Fontanals, benvingut. Tenim a Segur, benvingut. Abans, doctora, parlarem una miqueta del panorama que tenim aquests dies. I bé, i sembla que en aquestes últimes hores que Esquerra i Junts per Catalunya no són massa amics, no? Les últimes hores o les últimes setmanes? Però les últimes hores s'ha escaldufat més la cosa. Però, què passa? Ho dius per alguna cosa en concret? Algunes en concret, vols dir? Jo conec la política municipal i és una altra... altra història. No sé a què et refereixes, sincerament. Si no més falta que feu... El tema de l'Artadi i l'Ernest Maragall. Jo crec que tot això s'emmarca en un context electoral i, per tant... La setmana que ve torneu a ser molt amics. El que passa és que sí que entre tots suposo que haurem de tornar a buscar les fórmules per tornar a trobar la unitat, no? Perquè està molt trencada i la gent no és el que demana, la gent és el que demana, no? La gent demana més aviat unitat i per tant haurem de mirar a trobar-la com sigui un cop hagi passat aquest cicle electoral. Altrament no ens en sortirem. De tota manera, sí que es pot dir que a nivell de Madrid i d'aquesta Constitució de les Corts espanyoles i també del Senat, tant Josep Lluís Cleries d'un costat com Gabriel Rufián d'un altre, no han demanat mai que es deixi lliure els presos d'un partit o d'un altre, sinó que s'ha fet una unitat. Evidentment. Jo estic amb el Toni, però clar, també és veritat que és bastant... O sigui, si tu el que busques és la unitat i la complicitat, i hòstia, tampoc no cal de vegades, no?, determinades expressions. Vull dir, haurien de tenir un nivell aquesta gent que està al davant i donant la cara capaç de filtrar, no sé, algunes coses. Jo pel que sé, és veritat, la relació que tenen entre ells és bona i vull dir, van junts en tot i penso que és com ha de ser. I en el cas d'ahir, quan van aparèixer allà, doncs jo crec que les imatges que es van poder filtrar, jo crec que corresponien a aquesta sintonia, no? Per tant, a vegades, ara fa un moment et deia, a nivell municipal, cada poble és un món i no té res a veure amb segons, no sé, el que surt a la tele, no?, a vegades. Però jo crec que en el nivell superior, encara més, és un reflex de baix i que crec que cap al mig aquests personatges que hi ha pel mig haurien de prendre exemple o dels de dalt o dels de baix. Clar, però això no és el mateix compartir presó que compartir taula de debat electoral, més en una situació com per exemple a Barcelona, que ens trobaríem per primera vegada amb una força
amb una força independentista que té sèries aspiracions a guanyar les eleccions. A Manresa també les coses sembla que després dels últims comicis poden anar bastant frec a frec entre Junts pel Cat i, o Junts per Manresa i Esquerra. Llavors és lògic que hi hagi tensió i que cadascú jugui els seus papers. Això és lògic i legítim. Però vull dir que el Rull i el Junqueras siguin amics a la presó, a veure, diguéssim que només faltaria, que estan compartint una situació injusta tots plegats, doncs és lògic que davant de la injustícia doncs estiguin més junts. Moltes vegades a nivell de baix, i el Toni, bueno, suposo que tots estareu d'acord, la política que fem és molt de servei públic, molt de voluntat i molt així. Però sempre, a poble, sempre diem que el que fan els de dalt, els que estan en primera línia, d'alguna manera ens repercuteix a nosaltres. De la mateixa manera, si hi ha una bona sintonia dels que estan a dalt, i penso doncs, en l'Oriol, i el Romeva, el Raül, la Dolors, doncs nosaltres estem en pau. Si a dalt hi ha mala maror, doncs això repercuteix. I clar, Toni, avui acte central amb sí. La presència d'Artur Mas i Carles Puigdemont. Carles Puigdemont de forma habitual, sí, òbviament. Si Venus en Guard vingués en directe ja seria la bomba, no? Si vingués físicament, no. Manresa seria notícia a tot el món. I tant, tot el món, i tant. Que no sé on acabaríem els organitzadors. No, a nosaltres no seria una notícia molt xula, perdona. No, i si em permets, efectivament, hi haurà el president Mas, el president Puigdemont, també parlarà en Valentí Junyent, també la Mercè Conesa, expresidenta de la Diputació de Barcelona i persona que ha fet molt per aquesta ciutat, per tenir, per exemple, els diners, entre altres, de la rotonda de la Bona Vista en el seu moment. A més, també hi haurà actuacions musicals, òbviament parlarà el Valentí Junyent, en Calmet, i també la nostra número 2, que sorprendrà, que és la Núria Masgrau. Nosaltres l'hem preparat amb molta il·lusió, és a l'aire lliure, sembla que no plourà, en cas de que plogués ho faríem els carlins, però sembla que el temps és el correcte i esperem que la gent vingui, pugui escoltar la nostra proposta per la ciutat de Manresa i s'ho passi bé. 7:30 a la plana de l'Om? 7:30 a la plaça de l'Om. Molt bé. A la plana de l'Om, perdó. Maria, tu que no ets del gremi ni dels periodistes ni dels polítics, ni dels metges tampoc, com ho veus tot això o com ho vius? Jo volia que no ha sortit enlloc encara, i potser estic dins de la ignorància d'un ciutadà normal. Escolteu, els polítics, parleu cada... Tu has dit, cada poble és un món. I les comarques, els consells comarcals. D'on surten els consells comarcals? En base que dels municipals. Sí. Escolta, estem en una fase que a Manresa i tot el que és el tercer cinturón, que ja sembla que es comença a veure, però com la crisi l'ha frenat, no és un moment d'agafar i posar-s'ho tots d'acord a nivell comarcal de quin és el futur de la comarca, independentment de lo que gestioneu, que si les papereres, que si els sorolls, que tal i que és igual, perquè és el que s'està fent, perquè grans projectes de la ciutat, excepte la Bona Vista, que això durarà com el passatge al seu dia, 30 anys, vull dir que és anar vivint de rentes. Jo dic, la comarca és molt important, i d'això no se'n parla. A mi m'agradaria que amb els debats se'n parlessin del tema. Estem d'acord. No. O si no, que desapareguin. No, perquè el fonament, quan es va cas, fer, en tot cas, els consells comarcals va ser un invent per contrarrestar el que són les diputacions. En tot cas, la formació que jo represento, que és Junts per Manresa, porta molts anys que no pot estar manant en el Consell Comarcal o en els òrgans de govern del Consell Comarcal, perquè sempre s'ha preferit més, no que sempre hem apostat com el model Osona, que és que estan tots junts i així els hi va, òbviament, bastant millor, penso jo, però bueno, ens han exclòs o no han volgut pactar amb nosaltres, i sempre en el Consell Comarcal hi ha hagut un tripartit, sigui ara un bipartit, però sempre hi ha hagut un tripartit. És que jo estic totalment d'acord amb que tota la vida, que aquí hi ha tot un seguit de demandes conjuntes i que hem d'anar junts i podem fer junts. Un projecte. És que aquí Manresa va ser precursora de parlar en un temps de baixes cap al 2000. El 1990, sí, es va treballar molt, en gent molt d'allò, i es va treballar moltíssim. Va arribar el 2000 i, escolta, som el 2020 quasi bé, i res de res.
escolta, que ens ho fotran tot. Però ara parlem del 2022. No, però no, jo... Bueno, el miracle de Sant Ignasi només va fer una vegada. Que sí que no jo, crec que es torni a repetir. Hi ha una cosa que jo sí que detecto en campanya i ho veig. La gent vol coses concretes. I la gent... No, no, escolta, estudis, és allà on viu. Els estudis, no, però bueno, els estudis estan molt bé, que si fem un estudi de no sé què, un altre, però aquests estudis s'han d'aplicar i s'han de poder aplicar i han d'haver accions concretes per poder-los per poder-los aplicar. No? Vull dir, això... Crec que amb el Consell Comarcal, per això... Jo des de... No, perdó. Perillem de ser bastant injustos, eh? Jo crec que sí. Bastant de ser bastant injustos. Ara, per exemple, el Consell Comarcal ha tirat el Geoparc de la Catalunya Central, que és una cosa que ens ha situat bastant en el mapa del món geològic, molt lligat també amb el amb la UPC, amb el tema del no, no, sí, tema SAC. Ja tinc la informació del Geoparc, és de l'UNESCO, bé, ja està. I realment té programes realment atractius per tirar endavant. Sí que és cert que els últims mandats, els pactes que hi ha hagut han sigut de les forces d'esquerra, potser fa tres mandats. També és cert que el contingut polític dels consells comarcals no té tanta... O sigui, és més de servei públic que no pas un ajuntament, que també, però vull dir, no està tan marcat ideològicament, amb la qual cosa, tot i que Junts per Catalunya o el PDeCAT fins ara no estaven al govern del Consell Comarcal, eren molt pocs els plenaris del Consell Comarcal que no s'aprovin les coses per unanimitat. O sigui, tot i no estar en el govern. Però vull dir que a mi em sorprèn la intervenció en l'aspecte que, ostres, nosaltres que treballem molta informació diària de tot arreu, déu-n'hi-do el que fa el Consell Comarcal a l'hora de mancomunar serveis, a l'hora de... No, dic, el Consell Comarcal hi és, i ja està, i es van fent aquestes cosetes i ja està. No, cosetes... Un moment. Jo el que sí que voldria, per exemple, que hi hagués un estudi geoestratègic de que ara cada poblet té el seu un, dos o tres polígons industrials, depèn de la capacitat de territori que tingui. Uh-huh. Clar, això, aquesta atomització resta un espai, centrem un lloc mancomunal entre tots i muntem, doncs, fer un pol d'atracció que vinguin indústries. Però aquí, clar, a Manresa, com no ho fèiem a la Torre Santa Caterina cap a l'altra banda, no, vull dir... Si em permets, hi és, El que passa que llavors aquí també entra l'egoisme de cada municipi per traure ell mateix. O sigui, l'empresa ja la tens al Bages, i un cop està al Bages, doncs fots les teves maniobres per emportar-te'l al teu poble. Els poblets, a part del casell del poble, perquè això sol passar, i són els que realment activen les iniciatives o proposen les iniciatives, cadascú va mantenint el seu reino de taifes a nivell micro, però que tots plegats podrien fer una bona cosa als partits a nivell general de com podia anar. M'estic adonant que, i ho sabem i ho hem sentit dir moltes vegades, que els consells comarcals són els eterns desconeguts. Perquè em consta, o sigui, és un ens, ja per començar, que està molt encotillat. Si parles amb segons qui, et dirà que només serveix per gestionar uns diners que els veu passar i un parell de qüestions, el transport escolar, menjadors escolars, i aquesta és l'imatge que tenen, quan en realitat s'està fent feina. Poder, evidentment, no és la visió estratègica comarcal a mig i llarg termini, poder, però que hi ha feina ingent i suport a ajuntaments petits que per ells mateixos no tenen capacitat, això és evident. En quant a la configuració del Consell Comarcal, doncs recordar simplement que venim d'un temps que està íntimament relacionat amb el moment polític que viu el país. I això ha afectat, sens dubte, la configuració del Consell Comarcal. Perquè hi havia un pacte d'esquerres que vull recordar que va arribar a un punt que era insostenible. Sí, sí. Anem a parlar amb la doctora Mercè López, perquè, com dèiem, la fibromiàlgia és una malaltia, oi? Sí. Per què es parla tan malament de la fibromiàlgia i per què se la té tan menys tinguda? Bé, jo crec que en primer lloc és una malaltia, està reconeguda per l'OMS des del 1992, o sigui que està, té cert reconeixement, però dintre del camp mèdic és una malaltia bastant, que hi ha bastant escepticisme inclús dintre el món mèdic, per tant, si al nivell mèdic hi ha conflictes, a nivell de població encara més. Llavors és una malaltia que costa entendre, implica molts camps, no només dolor, son, fatiga, són moltes més coses, llavors implica moltes especialitats i crec que no és ben bé coneguda per tot el camp mèdic i això fa que tingui menys reconeixement i ha costat bastant que sigui reconeguda. Uh-huh.
Com se sap quan una persona pateix fibromiàlgia? Bé. Sobretot, i després ens expliques per què les dones són les que ho pateixen més. Malauradament, encara això és una malaltia que no sabem la causa, encara estem buscant fets i coses a veure què podem trobar, però avui en dia ni sabem la causa ni tenim una prova per confirmar-la. És a dir, l'únic que fem és descartar causes que s'hi poden donar dolor, fatiga, alteració del son. Aleshores, no hi ha una prova màgica que et digui si la tens o no la tens. El que fas són diverses proves, com per exemple una analítica que et permet descartar si té anèmia, alteració de tiroides, etc. i alguna prova més potser específica en funció de cada persona, però no tenim la prova màgica que ens confirmi el diagnòstic. Es basa una miqueta per lo que t'explica la malalta, més descartar altres causes. Has dit malalta, eh? Això vol dir que afecta sí. majoritàriament a dones. Majoritàriament a dones, sí. La proporció és molt, no és 50-50, no, és bastant bueno, és majoritàriament de dones, però cada cop estan sortint més homes, eh? Els últims anys en les consultes estan començant a arribar homes, no sé, sobretot té cert component psicològic, no és una malaltia psicològica, sinó que és una malaltia orgànica, no sabem la causa, però que té molt component social implicat, i de per si la majoria de població dona té molts conflictes tant socials com psicològics i que això moltes vegades interfereix o empitjora en la seva malaltia. Jo no sé si coneixeu a persones o a dones que pateixen aquesta malaltia. La meva àvia, parlant de fa molts anys, ella tenia dolor, i deia que tenia dolor i tenia els ossos dels braços i de les mans deformats. Clar. Mai ens van dir que era fibromiàlgia. Però sempre ho he sospitat. És que el dolor és un camp molt difícil i s'ha de valorar molt en cada cas. Mm-hmm. Habitualment, la gent gran o aquelles persones que són grans amb molta deformitat de mans, probablement tampoc fos fibromiàlgia. La deformitat de mans, que a vegades ho pot fer l'artrosis. Mm-hmm. L'artrosis deforma molt i mentre es deforma fa un molt dolor. Mm-hmm. I la fibromiàlgia no exclou altres malalties. Pots tenir fibromiàlgia i pots tenir artrosis, que és el reuma que tothom tan conegut té i bàsicament és desgast, que a la llarga tothom en té de desgast. Mm-hmm. Sí, o sigui que tothom a la llarga cert dolor té. El que passa que la fibromiàlgia és una entitat més definida que has de complir certs criteris per poder-te posar el diagnòstic. Un segon, és de Manresa, doctora? No. Ah, perquè és que jo fa anys sempre havia sentit dir que, clar, com que a Manresa hi ha dos rius, doncs la majoria, el 90% dels manresans pateixen reuma. Eh que s'havia dit això? Sí. És veritat? Bueno, això bàsicament, el reuma, que és l'artrosis... Pels rius, perquè teníem dos rius, fa que hi hagi canvis a nivell de pressió, a nivell de la humitat i l'artrosis, sí que té certa relació amb els canvis d'humitat i amb els canvis de temps. Això sí que s'ha vist. Que per això sí que quan canvien les estacions sol empitjorar el dolor, però sobretot de l'artrosis. Uh-huh. Albert. Jo conec una persona i és jove i clar, és una malaltia que ens sona, però no la tenim com assumida, no? I jo el que he pogut constatar és que aquesta persona, que té una vitalitat tremenda, de cop i volta un dia, doncs, avui no puc perquè és com si tingués un baixón que fan pujades i baixades, i llavors quan l'he tractada una mica més, doncs he començat a veure les repercussions a nivell de feina, de comprensió de companys i del cap, no? És molt estrany això, avui estic bé, demà també, l'altre fallo i l'altre torno, però és així, sí, i em consta, perquè és que s'ha de fotre al llit perquè si no es pot, i amb un dolor, Sí. No és una malaltia lineal, és una malaltia que va molt en cicles, hi ha temporades... I ella mateixa no sap per què, No, ni nosaltres, o sigui, va a cicles, hi haurà temporades que més o menys pot fer una vida normal i hi ha temporades que incapacita molt a la persona, i el problema que comentaves no només és que a nivell individual incapacita, sinó que a nivell social, de relacions socials, a nivell laboral incapacita molt, i a nivell inclús familiar causa bastants conflictes. Aleshores sempre diem que les visites ens vingui algun familiar una miqueta per intentar-li explicar i que coneixin la pròpia malaltia, sàpiguen què poden fer i què no poden fer perquè no interfereixi tant en el seu dia a dia.
L'Organització Mundial de la Salut té reconegut, perquè dius que no està, queda clar si no, és o no és. Està reconeguda com a malaltia. El que no sabem és la causa i quina forma de diagnosticar-la, però sí que està reconeguda, eh? Això sí, a part de que pues, a nivell mèdic, no totes les especialitats, no és que no la reconeguin, però és una malaltia que toca molts camps i que més d'una vegada els malalts consulten a més d'un metge. Aleshores, donen el circuit a 10-20 especialistes fins que acaben arribant a un reumatòleg o un metge de família que els acaba posant el diagnòstic. Aleshores, veus que han donat moltes voltes i ningú l'ha sabut reconduir, no que no estigui reconeguda. Clar, però el problema... Hi ha llistes d'espera amb això? La veritat és que actualment aquí a Altai hem aconseguit reduir bastant la llista d'espera i a nivell dels ambulatoris, també el treball que fan els metges de capçalera, la veritat és que el diagnòstic ja et venen molt ben orientades i la llista d'espera més de 3 mesos no hi ha. Però el tractament és absolutament pal·liatiu, és a dir, i tampoc continu. No. Imagino. El tractament avui en dia a nivell de calmants i analgèsics no hi ha res reconegut i l'únic que recomanem són 3 coses que no serveixen per curar la malaltia sinó per pal·liar els símptomes, com és en aquells casos que alteri el son posar medicació per ajudar a regular el son, a nivell d'antidepressius, no perquè tinguin una depressió, sinó el fet de que no estiguin bé a nivell emocional té un impacte, i en últim lloc el que recomanem és l'exercici físic. Els únics estudis que hi ha que han demostrat una mica de milloria és amb exercici físic. Evidentment, jo no dic que corrin maratons ni pugin muntanyes. S'ha d'adaptar a cada persona, als gustos de cada persona, la mobilitat que tinguin, si tenen altres problemes, però en aquests casos que sí que el practiquen hem vist milloria. I de fet al TAIA ara el que hem començat és un estudi per provar noves teràpies, que no són teràpies farmacològiques, sinó són teràpies amb estimulació a nivell craneal, i és el que començarem ara amb un estudi conjuntament amb Neuroelectrics per provar altres coses, a veure si trobem la cura o almenys poder pal·liar els símptomes. Clar, és que és normal que una malaltia d'aquestes característiques aixequi suspicàcies entre fins i tot el món mèdic. O sigui, una malaltia que es diagnostica per eliminació de totes les altres malalties i que, a més, orgànicament no té unes dades objectives de dir és que quan veiem que hi ha aquest element que es dispara, doncs podem diagnosticar-la, llavors es fa complicat. Però, per una altra part, també és injust menys tenir una malaltia, sobretot per les persones que la pateixen i per les famílies que acompanyen aquestes persones. Llavors, abans has volgut deixar molt clar que no és una malaltia que tingui que veure, que sigui psicològica, però jo m'imagino també que aquí a la psicologia també deu magnificar el dolor. Quan notes una mica de dolor, el mateix temor a tenir més dolor pot magnificar-ho o realment, perquè encara que sigui orgànica, però si no es pot objectivar d'on ve, m'imagino que la mateixa tensió que genera el fet de tenir dolor encara maximitza més els símptomes. Sí, és que és un peix que es mossega la cua. El fet que tinguin més dolor, tenen més ansietat, més depressió i viceversa. Quan ha passat alguna cosa que han tingut més estrès a nivell laboral, hi ha hagut alguna mort d'un familiar, alguna cosa que a nivell extern té cert impacte a nivell de l'ansietat o de l'estrès, fa que empitjori els símptomes, que a vegades això sí que ho podem reconèixer, i hi ha persones que no ho saben reconèixer, però sí, l'impacte emocional que té la malaltia hi és, i viceversa. O sigui... Llavors pot haver-hi gent que durant mesos o durant anys estigui patint fibromiàlgia, però pel fet de ser un dolor que va i ve i que no sé què, no estigui diagnosticada, o arriba a ser tan greu la crisi que generalment van al metge? Solen consultar, el que passa que, clar, si no es posa el diagnòstic, van consultant per dolors, ara van a un especialista, hi ha persones que altera més a nivell de dificultat per dormir o més fatiga, aleshores, a vegades els símptomes són molt inespecífics, aleshores, consulten a diversos especialistes i fins que no consulten diverses vegades o el seu metge de capçalera creu que ho pot tenir, no fa la derivació correcta. Jo crec que sobretot s'ha tardat perquè fins ara no teníem uns criteris que ens ajudessin tant o hi hagués tant un circuit establert des dels metges de capçalera per derivar i posar el diagnòstic. Perquè imagino, perdona, l'última, sisplau. No, per favor. Perquè imagino que llavors aquí el que deu ser molt important és que els metges de capçalera tinguin un protocol
que ja que són els que uneixen totes les visites als especialistes, si van veient que es van eliminant especialitats sense arribar a un d'allò, de dir, ostres, quan hem passat de 3 o de 4, potser plantegem-nos què és això, no? Sí, sí. Des de l'hospital sí que intentem anar fent reunions a nivell dels ambulatoris per explicar una miqueta els símptomes, què és el que fem, quines analítiques solem sol·licitar perquè ja te'ls enviïn una mica amb totes les coses fetes perquè sigui més ràpid poder posar el diagnòstic i ja una miqueta anar explicant què es pot fer i què no es pot fer. Sí. Toni. No, jo la primera cosa, posar en valor la qualitat i el nivell assistencial del TAIA. Em sembla que estem parlant de l'hospital, un hospital referent, segurament, crec no, segurament no. L'altre dia llegia que era el 5è hospital de referència a nivell del nostre país, després dels 4 grans de Barcelona, per tant, penso que això és un motiu d'autoestima molt gran per Manresa i pels manresans, de com tenim la sanitat, especialment en els casos greus, en els casos de quan tenim una cosa greu. I l'altra qüestió és, a nivell de medicació, és una medicació molt forta o bàsicament són, entre cometes, antiinflamatoris, si em permets la vulgaritat, i antidepressius? I... Clar, bàsicament no hi ha una malaltia establerta, o sigui, un tractament establert que tu diguis tens això, posem això, s'ha d'ajustar una miqueta. Habitualment, quan t'arriben, han fet tot el circuit d'analgèsics, d'antiinflamatoris, ho han provat tot. Aleshores, com que això no té indicació, si els han provat i no han funcionat, intentem no posar-los. Aleshores, en funció de cada cas, es valora. Però si tens més dificultat per dormir, posem un tipus de medicació o una altra, però sobretot van en sentit d'antidepressius o medicació per ajudar a dormir, que són les úniques coses que s'han sobretot demostrat per millorar els símptomes. Hem parlat de que afecta més estadísticament a dones que a homes, i en quant a l'edat, quina edat més o menys es pot començar a manifestar o quina és la franja més... Clar, la franja més agafada és entre els 30, 50, és la més habitual, sobretot tirant més cap als 50. Però això no vol dir que no pugui agafar èpoques més extremes, 70 i 20. Et pots trobar en aquests dos extrems, però la franja més habitual és entre 30 i 50. Agafar-la. I la duració, a mesura que vas fent gran, es va aguditzant. Bueno, clar, el problema és que amb l'edat hi sumes altres problemes, que ja apareix el reuma, apareix l'artrosis, apareixen més coses. Evidentment, un cop estàs diagnosticada, això és algo crònic. Evidentment, hi haurà temporades que estaràs millor, com explicaves, i temporades que estaràs pitjor. Aleshores... Ho heu dit perquè la mare dels meus fills doncs pateix ja fa molts anys la fibromiàlgia. I és una constant, vull dir, és un esgotament brutal, doncs, que es té amb això. I jo sí que vull trencar una llança, tu has tret la llança aquesta per el TAIA, els metges de capçalera, que són els que estan el dia a dia amb ells i són els que van fent el seguiment. Aquí sí que és una feina molt enteniment, tant de psicòleg com de metge, com de família, tot. Vull dir que olé pels metges de capçalera. A part del tema pal·liatiu, a nivell d'investigació, es fa cosa o... Bueno, o ja s'ha renunciat a trobar-lo? No, sí que es fan estudis, és el que comentava. Des del TAIA s'ha iniciat aquest projecte conjuntament amb Neuroelèctrics, que és un cas que té estimulació en diferents parts del cervell, que s'ha provat en altres patologies que del dolor i sí que ha demostrat eficàcia. Aleshores, aquí estem començant, de fet ja hem reclutat malalts i ja l'hem començat a provar. Vull dir que sí que es van fent estudis, evidentment costa, sobretot costa trobar financiació i moltes vegades t'has d'associar amb altres empreses externes, però sí que es van fent estudis, molt en comptagotes, però a poc a poc jo crec que sí. Perquè has comentat que no era psicològic, però no és descartable que sigui neurològic. No, clar. De moment... Que encara que et faci mal al peu, allà en el peu no hi tingui res, però sigui alguna cosa... Clar, l'únic que veiem és que tenen una alteració del dolor, és a dir, que la percepció que tenen del dolor és molt més elevada a estímuls que no ens haurien de fer dolor. El simple tocar el braç no hauria de fer dolor i en el seu cas ho produeix. Clar, és la percepció del dolor i això encara no hem sabut trobar en quin lloc. Clar que s'han tret mostres de nervis a veure si estan alterats, s'han fet biòpsies en diferents llocs i no s'ha vist, s'ha estudiat a nivell ressonàncies i tampoc s'han vist alteracions, o sigui que estudis se n'han fet, però costa molt trobar el que és la percepció del dolor.
Evidentment, quan a una persona se li diu que està malalta o que pateix una malaltia, evidentment li afecta moltíssim. Però, de la mateixa manera que amb algú que se li diu que pateix càncer, primers símptomes d'Alzheimer, sida en el seu moment, quan algú se li diu pateixes fibromiàlgia, com reacciona? Perquè, clar, com que se sàpiga que no té solució, perquè que càncer, a una persona li poden dir, mira, tu pateixes càncer, però et farem això, quimioteràpia, radioteràpia, en el cas de la sida, exactament igual. Però, per exemple, una malaltia tan comuna com podria ser la diabetis, quan a algú li diuen, vostè té diabetis, que sembla igual, la diabetis és per tota la vida, perquè la diabetis encara no s'ha trobat la cura. En el cas de la fibromiàlgia, com reacciona una dona o un home quan li diuen, tens fibromiàlgia? També una mica l'impacte no és baix, o sigui, molts en part també se senten alleujats perquè almenys tenen un diagnòstic, això moltes vegades crea certa ansietat, però per altra banda també li estàs posant una pedra a sobre i aleshores aquí és on és molt important explicar-li en què consisteix i que siguin coneixedors de la malaltia, perquè moltes vegades el fet que coneguin què fa, què no fa, què podem oferir, què no, què recomanem o no, el fet que coneguin tot aquest camp fa que la malaltia de per si vagi molt millor. Aleshores, la persona que està predisposada a escoltar i entendre sempre va molt millor que aquelles persones que posen un bloc al davant. I és veritat que s'ha confós aquesta fatiga, cansament que pateix una persona amb què, doncs, fins i tot a la feina he dit, aquesta el que té és mandra i poques ganes de treballar. I ho dic així de clar, perquè sé que ha passat. És veritat. Sí, sí. Clar, un cop està diagnosticada, en principi, clar, no és una malaltia igual per tothom. Hi ha persones que continuen treballant i persones que no, que realment les inhabilita molt per poder fer des de fer les seves coses de casa com treballar. Aleshores, cada persona s'ha de valorar molt individualment, però això no vol dir que sigui una excusa per no treballar. Hi ha moltes persones que tenen molta voluntat per fer-ho i realment es veuen molt impedides. Ahir m'explicava una persona que pateix fibromiàlgia, diu, és que clar, la ment va per un cantó i el cos va per un altre. Diu, clar, quan la teva ment et diu, mira, avui et llevaràs i faràs això, faràs allò altre, doncs bé, veus que no pots, i aleshores és quan ve el derrumbe, no? És quan psicològicament aquella persona es desmunta i diu, però com el meu cos no pot funcionar, no? Bueno, això una miqueta, des d'Altaia també tenim un curs que se'ls explica una miqueta tècniques de com manejar-se el dia a dia, per què han de fer, què no fer, si un dia es veuen més limitats, com racionalitzar doncs, les tasques que tinguin pendents, perquè a nivell anímic no es vegin tan frustrades. Aleshores, sí, hi ha dies que la ment i el cos van per llocs separats. Sí. Es dona invalidesa pel cas de fibromiàlgia? Això és també un tema difícil i espinós perquè, clar, és el que comentava, cada persona és un món. Hi ha persones que realment les invalida molt i persones que no. Aleshores, nosaltres, des de com a metges especialistes, no ens dediquem a donar invalideses o no. Nosaltres el que els hi posem és el diagnòstic i la limitació que pot causar o no. Això va a través de l'ICAM. Som dues entitats completament separades. El que veiem és que hi ha persones que l'obtenen i persones que no l'obtenen. Això depèn de que a part tinguin altres problemes associats o no, però nosaltres el tema incapacitat o no depèn molt de cada persona. Hi ha persones que sí que els hi donen i altres que no. Però l'ICAM en dona d'invalideses per fibromialgia. Això ja és un què? Sí. Perquè a l'ICAM moltes vegades li costa molt donar invalideses. Clar, depèn, a vegades no ho entens. Algunes els hi reconeix, altres no. Tampoc sabem ben bé quins criteris segueixen, quins no. Aquesta arbitrarietat, que no saps a què es deu. El metge que et toca. Sí, sí, sí. Ara et podria dir si és amic. Per tant, no tenim uns protocols establerts amb uns... Però és que també és una malaltia, per lo que ha explicat la doctora, que és molt difícil de protocolitzar. Sí, que és molt diversa. Potser hi haurà un fibromialgia que és capaç de córrer una marató i un altre que no s'aixecarà del llit. Clar, és molt variable. Jo, pel que estic veient, té la component aquesta de... És a dir, a la rutina... Hi ha dies que tu dius, doncs ja recullo jo els nanos a la sortida d'escola cada dia a tal hora, no? Hi ha dies que pots i dies que no pots, això trasbalsa. I anímicament, el que tu deies, jo crec que també la component d'aprendre a viure amb la malaltia deu ser molt important. Per tant,
Bueno, doncs és això. Si tens una malaltia tipus Alzheimer, doncs vull dir que poca cosa pots fer. Si tens una malaltia que està poc coneguda o que costa molt de diagnosticar, que t'afecta d'aquesta manera, l'única reacció que pots tenir és això, és aprendre a conviure. Perquè, a més, sembla que això va per llarg, no? No sé, jo crec que depèn del grau de malaltia. Hi ha graus, també. I a part aquest fet cíclic que fa que en un moment estiguis bé i et puguis dir, ui, demà quedem a tal hora, i l'endemà haguis de trucar corrents dient, escolta, no vinc, o no presentar-t'hi. Però bueno, això tampoc no és... Això deu ser de totes les malalties que tenen cicles així que et fan que no estiguis amb un d'allò. La meva mare té una d'allò del trigènim, i d'aquí a aquí no te'n pots enfiar, vull dir que passa 2 mesos bé i llavors de cap i volta passa una fase dolenta i no la busquis. Vull dir, això, hi ha moltes malalties que són. Les Nacions Unides és que fa tot sovint. Avui és el dia de la... Sí, el dia 12 de maig és el dia de la fibromiàlgia. Ah, vale. Uh-huh. Llavors, tindrà que haver les recaptes i coses d'aquestes, com sempre passa amb coses... No ho sé, jo no he vist que es facin cap... No, per això abans preguntava si no... Sensibilització, no? Donar visibilitat a aquell col·lectiu de persones que té la... Sí, però tot acaba amb el mateix. No hi ha prous d'allò, perquè, clar, s'ha quantificat el cost d'una persona amb fibromiàlgia a base de medicació? Clar, això no t'ho sabria dir, però probablement no només generen cost en medicació, sinó en múltiples consultibles, múltiples demandes... I gent demandes. Que pugui atendre la persona també, perquè està al llit i no pot fer clar, res. Clar, ja no només és el cost farmacèutic, sinó el cost sanitari que impliquen consultes a especialistes, metges de capçalera, psicòlegs, psiquiatria... Aleshores, és molt, molt ampli el cost que es fa arrels d'això. Però és de les úniques malalties en tot Catalunya que tenen unitats especialitzades. Això també s'ha de reconèixer, que hi ha moltes malalties també molt desconegudes o que encara tampoc tenen tractaments, com l'Alzheimer, altres, i no tenen unitats especialitzades en què hi treballin diversos treballadors de diferents especialitats, que això ja és un gran avanç que sobretot s'ha aconseguit a través de l'Associació Catalana de... Hi ha un cens de malalts de fibromiàlgia al Bages? Que sàpiga reconegut així per institucions, no. L'altre és que a nivell d'hospital es pugui registrar. El que sí és cert és que aquí al nostre país tenim una seguretat social molt bona i que està... tot el món s'emmiralla en aquesta seguretat social i que afortunadament hi ha persones que poden gaudir d'això que deies, vull dir que no els hi costa uns diners la medicació que prenen, els hi pot costar uns mínims, però no és el cost que pot costar en països on no existeix la seguretat social talment com aquí l'entenem. Sabem que hi ha països com Estats Units que una persona ha agafat un càncer i s'ha arruïnat la família, han hagut de posar fins i tot la casa en venda i tota la família ha quedat pràcticament al carrer, com aquell que diu, i en canvi aquí tenim aquesta sort. Però no, jo el que volia dir, el cos no és a nivell personal, perquè evidentment la medicina doncs ajuda molt, és a nivell, com diria jo, pressupostari general de la sanitat. Però aquí també has de comptar les baixes laborals, si ens poséssim a comptar tot el que... Aquí ho pots barrejar tot, fins i tot, sent més cruel, no? Vull dir, si ens posem a comptar això, el que val haver de contractar uns metges que a la vegada generen feina, és a dir, entén-me, vull dir... També, clar, comptar, a nivell personal, comptar el cost d'una... Pots contractar una persona que velli per aquella persona que no es pot... I que, per tant, aquella persona també pot treballar, és a dir, si ens posem a comptar el cost d'una malaltia, bueno, mirem-ho tot i per les dues bandes, per tant, prendrem mal. Si una persona cost, que està malalta, punto. Si mirem el cost de... I és prou greu, vull dir que... Si mirem el cost de les escoles bressol, per exemple, cap ni una és autosuficient, rendible. Però, vull dir, aquí, al contrari, no? Doncs amb la sanitat passa el mateix. Ahir va haver amb cap dels serveis. Una vaga, Ahir va haver a l'escola Esbressol, hi va haver una vaga, perquè tota la feina que fan i la responsabilitat que tenen, amb 850 euros i primària, de sol brut al mes, vull dir que... Una qüestió. Una persona, hem dit, pateix fibromiàlgia, no es pot moure, hi ha un dia que diu, no em puc moure. Això, jo insisteixo una vegada més en el tema psicològic. Com afecta? Posem una dona de 35 anys,
com deies tu, una companya doncs, que activa, que es mou... Mm-hmm. Clar, aquesta gent els heu de posar un psicòleg al costat perquè els atengui, vull dir, gaire més que l'atenció de medicament, de donar-los pastilles, sí. L'atenció psicològica ha de ser brutal, perquè és que de cop i volta que et trobis que sóc un inútil, demà ja no sóc un inútil, demà passat no sé si em trobaré bé, és que això és un vivo sin vivir en mi, gairebé com aquell que diu, és que és una malaltia molt... Sí, en aquest sentit, sí. Aleshores, el que comentava abans, és molt important que el malalt entengui que és així, que és cíclic, que treballar aquesta part a nivell emocional és important i que també fa que variï o no la seva malaltia. I per altra banda, com comentava, tenim una psicòloga que està encarregada de la unitat, que s'encarrega de donar moltes tècniques per manejar aquests alts i baixos, tècniques de relaxació... No només a la persona, sinó qui té al voltant, perquè clar... allò que deia el Pere, no, és que avui no em veig en cor de sortir de casa. Quan... Clar, el marit diu, però què t'ha passat avui? No, és que no puc. Bueno. Costa d'entendre, eh? Per això deia aprendre a conviure amb la malaltia. Sí. Jo, pel que percebo d'aquesta persona que conec, que és jove, doncs ella no espera que si truca un quart d'hora abans o una hora abans per dir, escolta'm, que hem quedat però no podré venir, no espera que cap reconeixement per part meva. És a dir, és així, no puc i per tant no hi vaig, només t'informo. Però, clar, això d'alguna manera també li deu generar... Clar, una angoixa, un malestar, un pensar, jo no serveixo per res, per què em passa a mi això... Aprendre a conviure amb la malaltia, jo crec que és això. Com totes les malalties cròniques, això és una malaltia crònica. Sí, però aquesta que diem té alts i baixos, avui estic estupendo i demà em trobo fatal. I no són bipolars. I no són bipolars, exacte. I aquí, Pilar, a més a més, si afegeix el que comentaves tu fa una estona, abans deia ell a veure si es feien recaptes de diners, bueno, recaptes de diners per la investigació, per el que sigui, és que la fibromiàlgia, el principal problema que té encara ara és el reconeixement. O sigui, no ens enganyem. O sigui, a nivell mèdic segurament deuen haver-hi els seus dubtes, deuen haver-hi les seves coses, però diguéssim, a nivell social, a nivell de bar, si ve una persona i et diu, hòstia, m'han diagnosticat un càncer, ningú té dubtes, ningú posarà en dubte aquella malaltia. Exacte. O que tinc artrosis, o tinc diabetis, o qualsevol de les malalties que se'ns pugui ocórrer. En canvi, si hi va generalment una dona, i a més, en una societat patriarcal com la que tenim, doncs encara més, i diu, ai, és que m'han diagnosticat fibromiàlgia, o és que no puc perquè tinc fibromiàlgia, encara hi ha molt plantejament de, bueno, quines penques, o vés a saber, o... Saps? Sí que dir, sí. Per tant, el principal problema que té ara actualment és de reconeixement. Per això el que deia el Toni de... Per què es fa el dia de la fibromiàlgia? Doncs per reconèixer que és una malaltia, que és una malaltia que els metges la tenen en compte i que, suposo, deu fer investigació. No sé com s'investiga. Com es pot investigar la fibromiàlgia? Clar, el problema... Bueno, primer difícil, és tenir una hipòtesi i... amb aquesta hipòtesi trobar un pressupost del que començar a partir. Bàsicament, el més difícil en totes les malalties és tema pressupostari. El que actualment hi ha destinat per les unitats de fibromiàlgia és assistencial, perquè bàsicament es consumeix tot el recurs a nivell assistencial i tot i així ja ens quedem curts. A nivell d'investigació sempre s'ha d'acabar buscant alguna entitat externa que estigui disposada a posar uns pressupostos per fer un projecte. Aleshores, ara aquí s'ha aconseguit, però sempre habitualment s'han de buscar... El més difícil és a nivell pressupostari trobar-ho, i és molt poc el pressupost d'investigació. Desenganyem-se, aquest país el que funciona, el que dona èxit a la llarga és la combinació públic-privada. Vull dir, aquest país és un país que està molt tocat de molts anys i que té un espoli fiscal molt gran, i per tant el que ens hem hagut de buscar sempre ja des de tota la vida, doncs buscar finançament privat i combinar-lo amb el públic per poder anar sobrevivint. Tot i així, déu-n'hi-do. La hipòtesi la teniu per això? Sí, no, l'estudi ha començat ja. És un estudi conjuntament amb Neuroelèctrics, que ja hem reclutat malalts i ja s'ha començat a aplicar. Aleshores,
La hipòtesi es va fer en el seu moment i hi ha un protocol i s'ha establert uns criteris de com instaurar això i unes formes d'avaluar el resultat. O sigui que això s'ha fet, això abans de començar una investigació s'ha de fer, tenir un protocol que estigui aprovat per al comitè d'ètica de l'hospital, aprovat per una part i o sigui, per neuroelèctrics i des del TAI, o sigui que tot això ja s'ha fet i ja s'ha començat, llavors s'han buscat les persones que vulguin col·laborar i des d'aquí hem intentat pues, anar reclutant malalts des de tota Manresa i voltants que vulguin participar. Però és un estudi pioner, o sigui, és un estudi propi que no s'ha fet. En principi no s'ha fet servir aquest casc en fibromiatge, és el primer estudi. Llavors els resultats, perdona la ignorància, però llavors els resultats quan s'obtenen i es fa un informe, llavors es converteix amb tota la societat mèdica, m'entenc? Clar, després un cop obtinguem els resultats, s'han d'avaluar, veure si han demostrat eficàcia o no, i aleshores a partir d'aquí és quan es publica, i en funció del que surti, si surt positiu, aleshores doncs, intentaria veure com instaurar-ho a dintre a l'hospital, i si surt negatiu, doncs, bueno, és una cosa més que s'ha provat i s'ha descartat. I en altres grups d'investigació a nivell català? La fibromiatge. A nivell català, que jo sàpiga, actualment així investigacions no puc parlar perquè no ho conec des d'altres unitats. Suposo que sempre han patit en microambients, sí que es diuen fer coses, però sempre costa molt trobar la financiació. I la mancomunitat entre hospitals existeix? Sí que existeix. De fet, des de fa 2 anys ens reunim totes les unitats de fibromiàlgia un cop a l'any per exposar què es fa en cada unitat, què es pot fer per millorar, què tenim de nou, què no. O sigui que sí que entre tota Catalunya es van reunir les 17 unitats que hi ha i posem en comú, evidentment, cada comarca, cada territori és un món, uns tenen uns recursos, uns en tenen altres, és molt divers i és difícil poder-ho homogenitzar. I de fet, aquí és on tenim els problemes, homogenitzar-ho en tot el territori. La fibromiàlgia, perdó, és una malaltia del segle XX o això ja de tota la vida ha existit? Jo crec que ja hi era i que no reconeixia, l'únic que ara crec que... Pues, tant s'ha començat a reconèixer com que hi ha hagut més increment de casos, sobretot per el dia a dia que portem. Jo crec que això també té cert impacte. I quan fa que està reconegut, així? Reconegut, clar. La malaltia com a fibromiàlgia. Clar, nosaltres, almenys per diagnosticar, ens basem en els criteris de la Societat Americana de Reumatologia del 1990. L'altre és que el 1992 es va reconèixer per l'OMS. O sigui, encara fem servir els criteris d'aleshores. Per tant, fa poc que s'estudia a les facultats de Medicina, és nou. Hi ha l'Associació de Malalts de Fibromiàlgia que també treballen perquè aquelles persones que els diagnostiquen aquesta malaltia doncs que trobin un recolzament en d'altres persones doncs, que ja ho pateixen, que això també és important de... compartir el que a tu et passa, jo ja ho he passat, el que tu tens a mi també em passa i que suposo que això també va bé. I no sé si els metges, quan algú li dieu que pateix fibromiàlgia, li dieu més a l'associació i parla amb persones que pateixen el mateix que tu, dic jo. En principi sí, des de la unitat els facilitem la informació de la que disposem, que ens dona la pròpia associació i aleshores els expliquem una miqueta en què consisteix. Aleshores hi ha persones que sí que estan disposades i persones que no, però sí que els hi facilitem el recurs. I de fet ara el que intentarem fer també és una mica reunions amb les unitats i amb les associacions per establir, veure si podem fer algun vincle també per ajudar-los, perquè nosaltres com a metges no en formem part, és bàsicament de malalts, però sí que cada dia, doncs ara vam fer una reunió el 9 de maig a la unitat de Vall d'Hebron i sí que la veritat és una associació bastant activa en tot el territori català. Doncs, doctor Mercè López, reumatòloga, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Hem parlat d'una malaltia que segur que moltes i molts dels que ens estan veient la pateixen, que el dia 12 de maig es va fer aquest Dia Mundial de la Fibromiàlgia i esperem que cada vegada es donin més compte que és una malaltia que existeix a la societat i que ha d'estar doncs, totalment reglada. Moltes gràcies per ser avui aquí. Gràcies a tots i demà tornem aquí a la tertúlia. Us esperem. Adéu-siau.